La segona setmana de juny serà decisiva per saber si la Serra de Tramuntana es proclama Patrimoni de la Humanitat. El Consell segueix recollint signatures tant dels ciutadans turistes com diverses personalitats públiques. Avui ja s'arriba a les 30.000 firmes que estan guardades en aquesta capsa. Aviat l'enviaran a París per defensar aquest patrimoni fet i mantingut per l'home i el pas de les cultures durant la història. Una voluntat que ha aglutinat persones diverses com Eduard Ponset, Maria Dalmau Bonet i Jorge Lorenzo.